ja hem comentat, després de l'experiència de les últimes edicions que s'han fet el juliol, hem pogut comprovar com la saturació de festes i festivals no ens han ajudat a cap portar públic. Això i altres problemes logístics van decidir, conjuntament amb el Bufònic de Porreig, de tornar a les dates històriques del festival, o sigui, al setembre. Concretament, el primer cap de setmana, del 7 al 10 de setembre. S'ha de dir que després d'uns anys, en què els nostres socis de Porreig estaven dubtant i estaven una mica sota mínims, han tornat a revifar i s'han tornat a implicar en el festival. I han manifestat la voluntat de tornar a acollir corals al seu poble, quan feia bastants anys que no en tenia. I la primera coral a manifestar la seva intenció de tornar a passar pel festival, perquè també ens trobem això, que hi ha corals que han estat aquí, que volen repetir, i si, són, i si han quedat bé, són bones, no els hi pots dir que no, ja els tens aquí. I va ser un altre cor cubà. Un altre cor cubà que havia d'anar al Festival de Torrevieja, passava per aquí, i diuen, bueno, doncs va, ja els tinc ja. De seguida els aporreix van dir que sí, perquè és una coral de les millors de Cuba, vull dir, tampoc no, és una coral molt bona també, millor, inclús millor que la que va venir l'any passat, que ja ho era molt de bona també. A través d'un cantaire de Polifònica, que és un cantaire que té una feina amb una multinacional i tot el dia volta pel món, va fer contacte amb una coral de Nova York i bueno, vam dir, hòstia, Nova York, només el dir el nom, ja dius, ostres, és interessant Nova York. I en principi va costar una mica, però també s'han acabat animant, perquè és una coral que no és ben bé una coral com fixa, sinó que són professors de música que s'ajunten i fan projectes també amb nosaltres, però són... I al final, al final han dit que sí, tindrem aquesta coral de Nova York. I també hi ha el director de Porreig, que era molt amic d'un director d'un coral belga, que feia també 3 o 4 anys que anàvem dient que sí, que no venien mai, i aquest any hem acabat dient que sí. Aquests cors ja els teníem tots programats cap al setembre. Quan estàvem ja en plena, tot més o menys consolidat, arriben els cors filipins, el cor OST Singers, el mític cor filipí. El cor filipí, que és reconegut com un dels millors cors del món, amateur, sempre pensem un cor amateur, no sé, no. Però és un dels millors cors del món. Heu de pensar, per exemple, que hi ha un festival mundial de cors, que tampoc és oficial, però bueno, és com un festival que es fa cada 2 anys, l'han guanyat 2 vegades, com a primer premi, i a més, l'any passat van fer el 25 aniversari i van triar la millor coral de les 25 anys, els van triar amb ells, és el cor. Però, bueno, no sé, és quasi bé un Nova Mas, ja no, aquest cor no li pots dir que no. El Josep i la presentació del projecte 2023, que va dedicat aquest any, ja sabeu que ens agrada fer temàtiques, doncs enguany va dedicat a tota la música i totes les bandes sonores i tota la música relacionada amb la televisió. Televisió, anuncis, sèries, programes, etc, etc, etc. I el títol del projecte es diu Goita, què sona ara? Segur que us reprendrà a la memòria algun programa de la trinca del Goita, què fan ara? Doncs hem volgut fer una mica de guinyo a aquelles èpoques i ho hem traslladat al nostre terreny, que és el de la música, per tant, Goita, què sona ara?